Durant el festeig amorós, l'instint animal els portarà a desplegar totes les seves armes de seducció amb un únic propòsit, la seva unió. Oh, mon amor. De la unió de la fibra i el mòbil neix Òptima. Afegeix el teu forfet Mobilan al pack de fibra òptica i gaudeix d'un 20% de descompte en l'abonament del teu mòbil. Activa'l trucant al 115. Andorra Telecom, ampliant el teu món.